Entre el correcuita de cada dia, aturem-nos a respirar. Deixem que la saviesa ens dugui aire fresc al pensament. Saviesa concentrada. Un respir enmig de les tensions de cada dia. Una dona que portava la seva filla en braços va passar per davant d'una caverna i va escoltar una veu convinguda de l'altre món que li deia: «Entra i agafa tot el que vulguis, però recorda una cosa molt important. Quan surtis, una enorme porta es tancarà per sempre i mai més podràs tornar a entrar. Aprofita aquesta oportunitat que se t'ha concedit, però no t'oblidis del principal». Després de recuperar-se de l'esglai, la dona es va decidir entrar a la cova. I quina va ser la seva sorpresa quan va comprovar que allà on mirava hi havia munts d'or i pedres precioses. Deixant a la petita terra, la dona va començar a carregar amb fricció el seu davantal en tot tipus de rics objectes. La veu tenebrosa va tornar a manifestar-se. «Et queden tan sols 5 minuts». I així va ser. Al poc, la dona sortia corrent amb una fortuna amb la seva faldilla, mentre la porta es tancava per sempre. Quan ja estava fora fent plans del que faria amb totes aquestes riqueses, es va adonar que havia comès un error imperdonable. S'havia oblidat recollir a la seva filla. Això mateix ens pot ocórrer a nosaltres. Ens afanyem per acumular riquesa i gaudir de coses banals mentre oblidem el realment important de la vida. El més valuós no és el que tenim, sinó a qui tenim en la nostra vida. Que bella frase, tant per l'amor com per a la vida. El que veritablement importa en aquesta vida és a qui tenim, en qui podem comptar, no el que tenim. No importa si tenim una gran casa o un gran cotxe, o un compte bancari amb molts diners. No, això no té cap importància. Importa quanta gent es preocupa per nosaltres, quantes persones ens escolten realment quan parlem, quants ens respecten, en qui podem realment comptar en qualsevol moment i circumstància, qui ens dona el seu amor de forma incondicional, perquè realment valem molt per aquesta persona. No ens centrem en acumular coses, intentem acumular moments i vivències. Intentem acumular amics, acumular bonics records, donar amor a tots els éssers que ens trobem. Això és el valuós de la vida, la qual cosa no té un preu, la qual cosa no podem comprar ni amb tots els diners del món, la qual cosa es dona sense esperar compensació. Així doncs, d'ara endavant, cada dia, en despertar, pensem a qui tenim amb la nostra vida i quins són els nostres objectius. Està bé voler tenir èxit a la nostra àrea professional, però no per un capritx monetari. No sols per voler acumular riqueses i tenir més coses. Les coses ens donen una gratificació momentània, però no duradora. Hi ha una història en la Bíblia d'un jove que es va acostar a Jesús que ens il·lustra això mateix. La trobem en l'Evangeli de Mateu, capítol 10, versicles del 17 al 22. Quan Jesús sortia per anar-se, va venir un home corrent i, agenollant-se davant d'ell, li va preguntar: «Mestre bo, què faré per heretar la vida eterna?» Jesús li va respondre: «Per què em dius bo? Ningú és bo, sinó només un, Déu. Tu saps els manaments: no matis, no cometis adulteri, no furtis, no donis fals testimoniatge, no defraudis, honra el teu pare i a la teva mare». «Mestre, tot això ho he guardat des de la meva joventut», va dir l'home. Jesús, mirant-lo, el va estimar i li va dir: «Una cosa et falta. Ves i ven tot el que tens i dona-ho als pobres i tindràs tresor en el cel. Llavors torna i em segueixes». Però ell, afligit per aquestes paraules, va marxar trist, perquè era amo de molts béns. Aquesta història ens explica com un jove que volia seguir a Jesús
No va poder fer-ho per les riqueses que tenia. No va poder canviar el que tenia per un tresor en el cel. Les riqueses, o millor dit, l'amor als diners, poden deixar-nos sense amics, sense família. Hi ha moltes històries que ens relaten com l'egoisme ens encega davant el més preuat, a saber, les amistats i la nostra família. Diuen que els diners no donen la felicitat, però ajuden. En moltes ocasions és el contrari. Separa famílies, s'inicien tractes d'odi intens, enveges malsanes, i com amb la història inicial, se'ns pot oblidar fins i tot el benestar dels nostres fills. Què faríem si de la nit al dia ens tornéssim molt rics? Ens prendríem les coses amb més calma per poder gaudir de la vida? Deixaríem el treball i passaríem més temps amb la nostra família i amics? Emprendríem alguna tasca que de debò ens agradés? Curiosament, molts individus que han adquirit una gran fortuna no fan cap d'aquestes coses. Més aviat, dediquen la resta dels seus dies a guanyar més diners, ja sigui per pagar els seus nous deutes o simplement per fer-se encara més rics. No obstant això, algunes d'aquestes persones s'han adonat que el seu estil de vida materialista ha repercutit en la seva salut i en les seves relacions familiars, així com la personalitat dels seus fills. Recentment han sortit diversos llibres, articles de premsa, programes televisius i vídeos que prevenen contra donar excessiva importància als diners i fomenten el que s'anomena una vida de simplicitat voluntària. Diverses fonts assenyalen que les ambicions materialistes perjudiquen la salut mental, emocional i fins i tot física. La preocupació pels perills del materialisme no és nova ni molt menys. Des de fa gairebé 2.000 anys la Bíblia afirma: «Però els qui volen fer-se rics cauen en temptacions i paranys, en un munt d'ambicions insanes i funestes, que fan que la gent s'enfonsi amb la ruïna i la perdició. Perquè l'afany de diner és l'arrel de tots els mals. Però aquest afany, alguns s'han apartat de la fe i ara una munió de remordiments els rossega per dins». Però és cert això? Realment surten perjudicats els qui solament pensen a guanyar diners i adquirir béns materials? O al contrari, ho tenen tot? Salut, diners i una família feliç? Cadascun podem reflexionar. Es pot ser equilibrat en aquest tema? Per suposat que sí, però solament quan sabem què és el prioritari: les persones. Tanmateix, el perill és que sense adonar-nos, la prioritat pot canviar cap a l'egoisme i al materialisme. Us deixo amb una frase: la felicitat només és real quan és compartida. Que us vagi molt bé. Ara podem seguir amb la seguretat que ho veurem tot amb més encert. Us convidem a gaudir una altra estona de saviesa concentrada, un respir enmig de les tensions de cada dia.